Bona tarda a tothom, agrair tota la vostra assistència, donar les gràcies als que heu vingut per part de representants de l'Escola de l'Administració Pública de Catalunya, de la PDeCAT, veig membres del Consell, Assessor de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Benvinguts també especialment als alumnes d'aquest tercer d'aquesta tercera edició del programa de formació especialitzada per delegats de protecció de dades, que com sabeu ho fem conjuntament, l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, conjuntament amb l'autoritat, i que no és l'única cosa que fem conjunta, perquè amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya tenim diverses col·laboracions. La veritat és que estem molt agraïts de totes les ajudes que ens faciliten i que per tant ens ajuden a tirar endavant alguns programes. Vull felicitar de veritat els alumnes per la bona feina, la dedicació que em consta que heu tingut, i també el professorat que us han ajudat en aquest camí, en aquest curs. Ells m'han explicat que ho ha estat un grup excepcional, i m'agrada també dir-ho, sí, un grup en què venia amb un coneixement de base important, i no només això, sinó que us heu implicat moltíssim en tot el que és aquesta formació, i per tant això és sempre satisfactori i al cap i a la fi dona bons resultats. A la jornada que vam fer d'obertura del propi curs, jo me'n recordo que us citava, que us deia que l'objectiu era donar-vos espais per facilitar l'adquisició d'una visió global de la protecció de dades i alhora aprofundir en matèries concretes. I aquests mesos d'aprenentatge, tots sabeu que heu tingut l'oportunitat de tractar aspectes jurídics i d'interpretació rellevants de la normativa de protecció de dades. Però també heu pogut analitzar més a fons temes importants, com per exemple la videovigilància, l'administració electrònica, la recerca, en aquest cas de molt interès per a alguns de vosaltres, la seguretat de la informació. I us deia que d'aquest curs no volíem només que hi hagués una bona formació, que és molt important en un curs la formació i que fos adequada i el que lloc esperàveu, sinó que a més esperàvem que el pas per la formació us pogués donar la base per a una major col·laboració entre tots vosaltres, per una banda, i per l'altra també amb la pròpia Autoritat Catalana de Protecció de Dades. I per tant, era allò que volíem, la nostra intenció és que us permetés crear de base un grup o uns espais, podríem dir, insisteixo, per poder intercanviar informacions, per tenir coneixement dels uns als altres i en un àmbit complex com és aquest nostre, poguéssiu interaccionar d'una forma fàcil. I això venia impregnat, aquesta filosofia, aquesta voluntat de tenir espais per compartir coneixements i inquietud, és de fet el que ha impregnat el que és el Pla Estratègic 2023-2028 de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Perquè marca, podríem dir, el que és el nostre propòsit, la nostra nova manera, en diem, d'actuar. L'autoritat hem de tenir, lògicament, una funció de control, però no ens podem o no ens volem només limitar-nos a això, sabent i exercint, evidentment, la nostra funció de control, però no renunciem a un altre element que per nosaltres és molt rellevant, que és el que anomenem, o el que ja el propi reglament planteja, que és tenir un rol proactiu. I nosaltres aquest és un element que ens el prenem molt seriosament i que, per tant, volem actuar una mica amb l'exemple, podríem dir. I amb aquesta perspectiva, el mes de juliol, nosaltres donàvem, entenc que una eina que pot ser d'utilitat, creiem que serà d'utilitat per tots els delegats i delegades de protecció de dades, com és el DPD en xarxa de Catalunya. Aquest és un projecte prioritari per part nostra perquè al cap i a la fi estableix una comunitat d'aprenentatge dirigida a tots els delegats de protecció de dades en el nostre àmbit competencial. I aquí parlem, lògicament, dels DPDs interns i externs de l'administració pública i el sector públic, i també parlem dels responsables i dels encarregats, i per tant això és obrir les portes no només a l'administració pública, sinó també en molts casos al sector privat.
I aquesta comunitat d'aprenentatge, què pretenem? Doncs fer una participació on tothom pugui poder generar coneixement a través del debat, la col·laboració, l'aportació d'experiències, de coneixements, de dubtes, d'inquietuds, etc. I per tant, escolteu, tenim molt clar que en aquest DPD en xarxa doncs vosaltres sou la peça clau. Els delegats de protecció de dades en sou la peça clau. Això ho engegàvem segurament en una mala època, perquè era finals de juliol, vol dir que a l'agost tots pràcticament en aquest país marxem de vacances, però a dia d'avui, i per tant en aquest període, tenim més de 100 delegats de protecció de dades ja inscrits. Molts de vosaltres segur que ja hi sou, però us animo, aquells que no hi sigueu, avui mateix a donar-vos-en d'alta, perquè segur que doncs us serà una eina d'utilitat. I el que pretén, insisteixo, és doncs, disposar, facilitar aquest àmbit, aquest àmbit informal de trobada, no? I per tant, doncs, bueno, debatre elements, posar en comunitat opinions, etc. Però m'agradaria una mica explicar-vos quines novetats la xarxa ens depara durant aquest curs, perquè ara serà pròpiament quan començarà a funcionar d'una forma clara, no? Primer de tot, un tema estrictament previ, que és l'àmbit de la tecnologia. Hem començat, però ho evolucionarem, perquè entenem que aquí hi ha un camí per recórrer i que, per tant, doncs, tenim la plataforma tecnològica està escollida, està desenvolupada, però evolucionarà en els propers mesos i serà més còmode, més... i també podríem dir, doncs, des d'un punt de vista de màrqueting, més treballada, serà més còmoda. I en els propers mesos, a més, d'aquí a desembre, començarem a fer algunes webinars, en què hi esteu, doncs, lògicament, tots convidats, en què escoltarem experts en diferents matèries, no? En matèries, doncs, interessants, per exemple, parlarem del Reglament Europeu de Governança de Dades. Fa 3 setmanes que és aplicable i ens sembla que serà un element interessant de posar en comú, o elements doncs, molt del dia a dia i d'utilitat, com pugui ser doncs, les notificacions de violació de seguretat i, per tant, en aquest sentit, doncs, temes que molt poden ser d'ús comú. Per tant, aquesta és una de les funcions que li donarem. Però també tenim l'objectiu d'un objectiu més col·laboratiu, que és fer grups de treball. I ara, d'aquí no res, impulsarem el primer grup de treball sobre avaluacions d'impacte en els drets humans, i aquest és un tema que creiem també que segurament doncs, alguns de vosaltres hi podeu estar interessats. I en tot això, vosaltres, insisteixo, us creiem una peça clau i heu de poder tenir aquí un paper rellevant. Un paper rellevant doncs, per ser garants de la defensa dels drets a la protecció de dades. També ho sou des del punt de vista doncs, de la conscienciació i de la gestió de les dades. Bé, i no us ho faig més llarg, perquè ara potser que escoltem a qui venim a escoltar, que és el Ricard Martínez, i només vull acabar doncs, agraint-vos la feina feta, sobretot en els que heu estat en el curs i també en els que heu donat les classes, encoratjar a seguir treballant d'aquesta manera. Però deia que ara li correspon al Ricard Martínez doncs, fer la xerrada, que la ponència que li hem demanat. Ell, segur que ho sabeu, però jo no puc deixar de dir-ho, és director de la Càtedra de Privacitat i Transformació Digital. És professor de Dret Constitucional de la Universitat de València, és un home reconegut a tot arreu. Ara només aquí a l'entrada em felicitàvem per la tria feta pel ponent doncs, que hem triat, no? Valga la redundància, i sabeu que el tema que plantegem és reptes per a la recerca de l'Espai Europeu de Dades de Salut a la Regulació Europea d'Intel·ligència Artificial. Des de l'Autoritat Catalana de protecció de dades, seguim atents a tot allò que passa en el nostre entorn, no? I per tant vol dir a nivell legal, però també a nivell tecnològic. I hem pensat doncs, que podia ser de gran utilitat el que avui us exposaran en aquesta xerrada. I qui millor, com algú ens deia, que el Ricard Martínez, perquè doncs, ens faci aquesta ponència.
Gràcies a tots vosaltres per assistir. Gràcies, Ricard, per acceptar una vegada més la invitació de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades i a partir d'aquí passem tots a escoltar-te. Quan vulguis. Molt bé, gràcies, gràcies directora, gràcies a l'autoritat per la confiança. Segur que n'hi ha uns quants de millors per allà fora, amb tota seguretat, però bueno, jo estic molt content aquí i de poder venir aquí i no vull fer exactament broma, però sàpigueu que jo estic aquí és una mena d'expressió d'amor a la terra. Avui a València és 9 d'octubre, i no sols és la festa nacional, sinó que a més és Sant Donís, que és la nostra festa dels enamorats. Així que en la festa dels enamorats jo m'he vingut aquí i soc. Mireu a les xarxes i veureu que a València és una tradició molt bonica, per cert, regalar a la teva parella un mocador que embolica fruites i verdures de l'horta fetes amb massapà. Cosa prou més interessant que allò que es fa a Sant Valentí als americans. Així que importeu el Sant Donís quan nosaltres hem incorporat la rosa i el llibre. Dit això, i ara anem a entrar en matèria de deberes, ja he parlat amb l'autoritat, jo vaig un poc petat de feina i pujarem un PPT traduït a la web. Però, mentrestant, deixeu que comparteixi l'esquizofrènia pròpia dels valencians, que podem fer un PPT en castellà mentre fem la nostra intervenció en català. Callar més que esquizofrènia és defensa preventiva, perquè si no et pots trobar amb una sorpresa desagradable, que aquí, afortunadament, no passa. Dit això, mireu, no vaig a enfocar la meva xerrada, la meva intervenció d'avui, tant des d'una perspectiva material en el sentit de... No sé si ser sincer, tot i que sempre sóc sincer i després em penedeixo. No vaig a fer una xerrada de copy-paste. Vull dir, no és inusual al nostre sector que busquem el que diu algú o el que escriu algú per després copiar de sar i trobar solucions. No va d'això. De fet, esteu fent un curs, jo he fet un curs, els que heu assistit a un curs de caire molt qualitatiu i que ens ha de replantejar com anem a enfocar estratègicament els reptes que ens planteja la protecció de dades. Per tant, el que vull fer, tot i que compartiré amb la resta de l'audiència coses que han compartit al curs amb els companys i en altres indrets respecte de l'estratègic que és gestionar les dades cap a els espais europeus de dades a les que anem, voldria fer reflexions pel que fa a l'enfocament estratègic d'allò que anem a abordar. I ho dic perquè, essencialment, quan en parlem de protecció de dades, històricament, a tot arreu, l'enfocament de la matèria sol ser reactiu. És a dir, evolucionem de la mà de problemes. Qualsevol que està al sector, especialment a les autoritats, de fa molt de temps sense, sap que n'hi ha onades. Ara arriba la videovigilància, tots ens hi preocupem. Ara arriba a la internet dels objectes, el cloud. Sempre hem tingut una relació amb la protecció de dades de caire reactiu. Doncs bé, per primera volta la Unió Europea, i ara en donarem unes quantes dades, engega un programa estratègic, un conjunt de decisions estratègiques per planificar l'economia digital, l'administració digital, la transformació digital de la Unió Europea. I ho fa amb una perspectiva pròpia, amb uns condicionants específics que determinen com hauria d'actuar l'administració i el sector privat a la Unió Europea per fer això possible. I això demana pensament estratègic. Això ja no demana apagar focs. Això no demana el reaccionar davant d'una infracció. Això demana un alineament estratègic de totes les organitzacions, part del qual són els delegats i delegades de protecció de dades. I demana un enfocament que és força divers del que moltes voltes està present quan tu estàs en una dinàmica reactiva d'apagar focs. Quan t'hi trobes en una dinàmica d'apagar focs, de fer front a problemes, et converteixes, m'ho reconeixereu tots i totes, en una mena de policia, en una mena de persona que es veu obligada moltes voltes a donar solucions de caire binari. Sí o no. Legal o no legal. De fet,
Espero que no sigui el cas, però a mi els, en internet, quan llis que els posts estos que comencen, és legal, jo m'assusto. És a dir, perquè no em pareix l'estratègia adient per abordar un problema jurídic d'aquesta intensitat. I això es planteja una dinàmica estratègica en la que nosaltres fem part d'un equip que està adreçat, dirigit, a un conjunt d'objectius que d'una banda marca la Unió Europea i d'altra banda marcaran els estats i les comunitats autònomes que fan del sector públic un dels elements determinants. Ho veurem ara, però diguem-ne que tots hem de partir, això sí, d'una base essencial. Mireu, aquesta frase, que jo la poso sempre a les meves formacions, des de no me'n recordo quan, expressa també un valor que ha assolit la Unió Europea. La Unió Europea s'ha enfrontat a com vaig a transformar digitalment el territori, com vaig a generar noves oportunitats i sap com no va a fer-ho. Sap que no va a fer-ho a la manera xinesa, això seria impossible, i sap que tampoc va fer-ho en estratègies innovadores basades en anar ràpid i trencar coses, en plantejar-se que tot allò que no està regulat s'entén permès i en sacrificar els drets i valors individuals davant l'estratègia empresarial d'una determinada entitat o subjecte. La Unió Europea no va permetre escenaris d'innovació que generen l'acumulació de grans capitals que després permeten pagar els deutes mitjançant el pagament de multes simbòliques. Això, perdoneu, i honestament té igual que ens estiguen enregistrant i després es puga tornar a escoltar, això ens la varen colar en els anys 2000-2015. Això podria passar en l'etapa de les xarxes socials o de l'aparició de grans serveis que, mitjançant una monetització de la privacitat, van permetre l'acumulació de grans volums de capitals, de grans recursos, que permetrien pagar després unes multes que eren econòmiques. No, la Unió Europea és una entitat que sembla que per ara se sent ben orgullosa de l'estat social i democràtic de dret que va generar en la postguerra, després de la Constitució alemanya i italiana, i que se sent ben orgullosa de posar a les persones en el centre del debat i en la garantia dels seus drets com a objectiu fonamental. I que, per tant, pensa que la transformació digital de la nostra societat, la data-driven economy, va a ser una economia dirigida no sols per les dades, sinó d'una manera determinada d'entendre l'ésser humà i la societat. No com a instrument, no com a objecte, sinó com a valor central. I, per tant, diguem-ne que d'una manera prou més sofisticada que dir tractem dades protegint persones, aquesta és la idea que filosòficament, o en la que filosòficament descansa un conjunt de normes que citaré després, si més no, per damunt. En un context de transformació digital, no anem a parar-nos, no anem a parlar de tecnologies, tots les conegueu. Però el fet és que estem envoltats d'una allau creixent de tecnologies i on abans ens paràvem a considerar cada gadget, ara ens trobem davant d'un creixement exponencial de les disponibilitats tecnològiques a tot arreu. Al nostre mòbil, no parlem ja del cloud, no parlem de la intel·ligència artificial, sinó parlem de com tot això està retroalimentant cada fase d'innovació en períodes més curts que l'anterior i en transformacions més radicals i integrades que les anteriors. Estem parlant de ciutats connectades, estem parlant de cases i domòtica connectada. Estem parlant, si mireu, de quan en quan és convenient llegir a Gartner o a McKinsey, i tot i que sona estrany que jo ho digui, però si ho vol saber molt bé cap on va la protecció de dades i cap on va la nostra feina, ha de llegir allò que diuen les consultores internacionals quan projecten quin va ser l'estat de la tecnologia, quin van a ser els trends, les tendències per als propers anys. Jo he après molt més als insights, als informes de McKinsey sobre evolució de la intel·ligència artificial que a molts documents oficials. Perquè al cap i a la fi aquesta gent està mirant el mercat, està mirant en perspectiva o en prospectiva com van madurant les tecnologies i està mirant cap a on anem. És important saber cap a on anem. És important ser capaç d'entendre l'evolució social, econòmica i tecnològica a la que anem a servir des de la protecció de dades. I si mireu l'Impact Radar de 2023 de Gartner, veureu que en pràcticament tots els quadrants apareix la intel·ligència artificial i l'analítica de dades. Però veureu com va aparèixer en distints nivells d'intensitat els plantejaments entorns a l'ètica, a la privacitat
i el compliment normatiu en la intel·ligència artificial. No vaig enfocar la sessió en intel·ligència artificial, sinó en el conjunt de necessitats, d'infraestructures, que fan que la transformació digital vagi a passar. I després explicaré per què, quan arribem. No, després no, ara. Vaig a fer ja. Mireu, no us vaig a avorrir, aquestes xifres les he buscat aquesta matinada, per a 2025 es parla d'un 530% d'augment del volum mundial de dades, una economia de 829.000 milions d'euros, dels nostres, 10,9 milions de professionals necessitats, 65% del percentatge de la població de la Unió Europea hauria de tindre competències digitals bàsiques. I tot això es construirà a partir de dades. És important saber cap on anem en tots els nivells. La idea bàsica que té la Unió Europea és que una transformació digital, com ja està ocorrent als Estats Units o està ocorrent a Xina, té com a substrat ineludible dades. Unes dades seran no personals, altres dades seran personals. I fins i tot n'hi haurà un territori d'interacció entre dades personals i no personals, generant espais d'analítica de dades, de gestió de les dades, que interactuaran i es construiran mútuament. Jo sempre poso un exemple que mire que siga conscientment aterridor, per fotre una mica, per donar por, que això fa que la gent es fixi un poc més, i és que sempre, i a més no és meu, és del doctor Mayol, un senyor que es va fer molt famós parlant de pandèmies en La Sexta i que treballa a Madrid, i que un dia em va dir, mira, Ricard, deixa de parlar de categories especials de dades, la categoria més especial de totes les que té un pacient és el seu codi postal. Codi postal. A mi això em pareixia una bogeria. Fins que parlant, em vaig donar compte que, clar, sobretot després treballant en projectes de salut, quan algú et pregunta el teu codi postal i a més et pregunta quants anys de la teva vida has viscut en quin codi postal, està calculant el teu risc cardiovascular. Val? O el risc d'enfermetat pulmonar. Perquè entendreu que viure, haver nascut i haver viscut i haver crescut a certs barris de Barcelona suposa, en èpoques de crisi, suposa un alt risc de contaminació per metals pesats, parla del dièsel dels cotxes i dels camions, o de la indústria, i en condicions de crisi econòmica parla d'una alimentació rica en grasses saturades i carbohidrats. Per tant, només amb el codi postal jo puc tindre un escenari prou interessant, combinat amb escenaris d'open data, respecte dels riscos poblacionals per a la salut de les persones que han viscut en aquests codis postals. Això expressa el risc, el que no expressa és l'oportunitat. Gràcies a la generació de distintes estratègies digitals i basades en dades, puc parlar d'altres maneres de prestar els serveis públics. Puc parlar d'un entorn basat en l'ocurrència a un entorn basat en les dades. Mireu, vaig a contar-vos en una que, com és crític, criticarem a casa, que és la institució universitària en la que jo visc. Només pots criticar els teus, els de fora no. Veureu, jo treballo tots els dies en un campus saturat de vehicles, completament saturat de vehicles. Les 8 és una bogeria. No s'ha demanat cap estudi, però a poc que preguntes als estudiants, descobreixes que des del sud de la meva ciutat, venir en transport públic costa entre 45 i 90 minuts i en vehicle propi 12. Les dades hi són. Només hauries de combinar les dades de domicili durant el curs i fer 3 preguntes per saber-ne bàsicament que el que necessites és una política de transport públic en el sud que disposa de llançaderes directes des dels pobles des dels quals la gent es desplaça en cotxe. Això i cobrar per aparcar. Com que no estem disposats a prendre decisions basades en dades ni a prendre decisions polítiques dures, evidentment tenim saturada l'accés al campus contaminant amb una institució pública universitària que es declara d'esquerres i a favor del medi ambient, que això també té la seva. Això és una mínima transformació.
Però com va a funcionar l'estat social en el futur? Anem a continuar en processos decisoris que es basen en que l'administrat es veu saturat per presentar una llau de papers que ja hi són? De tornar a notificar l'administració dades que ja hi té? I anem a fer que gent que té necessitat de menjar tard de 6 mesos en tindre un salari mínim? Vital? O que l'estudiant que a la seva institució universitària es matricula en una franja horària de 15 minuts? Aquí tenim delegats universitaris. Aquí es matriculen 50.000 persones en 5 dies. 50.000. I aquestes 50.000 persones, per què reben el resultat de la seva petició de beca en desembre i no cobren fins a març? Ho dic perquè una beca d'estudis és un càlcul matemàtic bàsic. No hi ha cap subjectivitat en la decisió. Totes són dades parametritzables. El que la Unió Europea està dient és que això no pot ser. Que necessitem generar un ecosistema que permeta una transformació digital del sector públic i, si més no, del sector privat. Amb una qüestió que va més enllà de la protecció de dades, però que ens aprofitarà a entendre el perquè de la protecció de dades aquí. El que la Unió Europea sap és que a la Unió Europea les dades no les tenen 4 multinacionals. D'això ja se n'ocupa una norma que s'anomena Data Act. Ja parlarem d'empowerment i de Data Act. El que diu és que les dades, si més no, o estan en poder de l'administració o es poden compartir amb l'administració. I que l'única manera que té la nostra estructura de petita i mitjana empresa, la nostra recerca universitària i els nostres models d'emprenedoria consisteix en que es generen espais de dades, llaus de dades, llacs de dades, accessibles a tothom en condicions d'igualtat. Perquè si no, qui té la capacitat de transformar, qui té la capacitat d'innovar, qui té la capacitat de generar riquesa, són els mateixos que ja tenen les dades. I això tots sabem quins són. Per tant, l'estratègia que es planteja és un repte. I per això, si mireu la documentació de Next Generation del govern d'Espanya, veureu que una gran part, si més no, més del 50%, que no sigui el 75% dels projectes, són de transformació digital. I això ens porta a ecosistemes complexos. Mireu, al cap i a la fi, i ara veurem un exemple en salut, el que anem és a la construcció d'entorns de gestió de dades que tindran el seu origen en institucions públiques, en institucions privades o en el que Data Governance Act denomina data altruisme. Per cert, el data altruisme és un repte per als delegats de protecció de dades i per a les institucions. En el data altruisme peleem en la pitjor de les notícies possibles. En el moment en què tu tens una notícia negativa, estàs fotut. Ja no és una qüestió de si complixes o no la norma. Estem parlant de la confiança de la gent. Estem parlant que li direm a la gent, dona'm les teues dades. I això és una cosa que al sector salut coneixen bé, els que gestionen donació de sang o donació d'òrgans. La confiança amb el donant és estratègica. El donant ho ha de tindre fàcil, ha d'entendre per què dona, en què s'utilitza allò que dona i, per cert, rebre algun mínim de compensació emocional. Vull dir, és fantàstic quan demanem en data altruisme, demanem consentiments per a participar en la recerca i 3 anys després ens oblidem d'escriure un amable e-mail als que ens han donat les dades per a dir-los moltes gràcies. Hem utilitzat les seues dades, en el nostre projecte d'investigació hem publicat 25 articles i potser guanyem el Premi Nobel. Vull dir, a mi el meu sistema de donants de sang que m'escriu cada 3 mesos és avorrit perquè sempre em diuen el mateix, però jo sempre m'enunflo quan et diuen gràcies a la seua sang hem fet no sé quantes coses de plasma i ha contribuït a no sé quantes operacions. Per què no em diuen el mateix amb les meues dades? Vull dir, si estem en processos de recerca i demanem el consentiment informat, ostres, tu, també podem utilitzar aquest consentiment per a ser amables amb el que ens ha donat les dades. Tindrem que tindre cura de tot això perquè, insistis, que, a més, hem de tindre en compte, i ara deixem-nos de l'anècdota, i ho veurem, crec que preferís ensenyar-vos això. Crec que preferís ensenyar-vos això i m'entendreu de què parlo. Mireu, i quan estem parlant d'espais de dades i de cap a on va la Unió Europea, no estem parlant de l'estructura de client-servidor,
quan teníem hosting i housing, ni tan sols del mainframe. Estem parlant d'una altra cosa. Estem parlant fins i tot d'un concepte que és la Federació d'Espais de Dades. La Unió Europea pressuposa que, tot i que tindrem repositoris comuns, segurament, n'hi haurà, els repositoris tendiran a estar descentralitzats. Això que veieu és un projecte que existeix, que està fent ara i que durarà 2 anys més fins que, si tot va bé, es constituïsca i assoleixi la condició d'infraestructura europea de dades. Això és l'European Cancer Image Project, que vol crear una infraestructura europea d'imatge de càncer. Per als que esteu en l'exercici, a més d'estar... per als que esteu en el Consell, i heu vingut per curiositat, perquè en tingueu cap on anem, per als que esteu en l'exercici, perquè veieu la complexitat. Això que veieu aquí té per darrere 76 partners, 76 organitzacions diferents cooperant, en 14 països de la Unió Europea, amb una dotació pressupostària de 32 milions d'aportació directa que igualen les parts aportant un 50%, és a dir, 72 milions d'euros de costos estimats. Pressuposo la possibilitat de generar un entorn de tractament de dades de 5 milions d'imatges de càncer. Per a fer què? Per a fer moltes coses. Per exemple, coses que s'estan plantejant en la Unió Europea en aquest àmbit. Que no sé cap on aniran i si triomfaran o no, però imagineu que voleu agafar dades, són casos reals, de 5.000 dones que han patit un càncer de mama. I poseu com a precondició que s'hagin fet les mamografies a les que el sistema es convida de manera regular. I que poseu a una analítica de dades, a una intel·ligència artificial, a tractar d'esbrinar si hi ha alguna possibilitat de que una màquina reconega abans que l'ull humà en alguna de les radiografies prèvies a la detecció del càncer que ahir podia haver un càncer. Imagineu la potència que té això a l'hora de fer un diagnòstic precoç. En els programes de screening, és a dir, de verificació de les condicions d'un malalt, estem parlant de combinar amb moltes imatges, amb l'experiència de molta gent. Clar, això va ser un ecosistema particularment complex. El que vegeu al mig, que es diu Central Hub, va ser en realitat un entorn de registre i d'accés d'usuari amb un dashboard d'aplicacions que podrà atacar a dades. A dades que hi seran allà o que hi seran en qualsevol dels països socis, als repositoris de dades en origen dels hospitals. I que, per tant, podrà connectar-se remotament i en condicions de seguretat i de compliment normatiu, no sols europeu, sinó local, podran atacar i analitzar aquestes dades. La infraestructura que ha de gestionar això des del punt de vista de la disponibilitat, de les condicions de seguretat, de la interoperabilitat, de la traçabilitat d'usos, tot això ha d'existir. Això vol dir que aquí, a Catalunya, on hi ha diversos dels partners més importants del projecte, per cert, per citar-ne un, el Centre de Supercomputació de Catalunya, per citar-ne un, o la Universitat de Barcelona, per citar-ne un altre, aquesta gent i els hospitals que estan dintre d'aquest territori i que tenen espais per al tractament de dades, hauran d'estar preparats, no aquests, tots, per entendre que en el model d'espais europeus de dades, que seran espais europeus federats, hi haurà que reunir unes condicions. Perquè l'enfocament d'aquest projecte comença per el proveïdor de dades. I vostè vol estar en el meu espai federat? Sí. Quines garanties m'ofereix? Vostè com a institució comporta això de la protecció de dades? Resposta en alguns països llatinos. Ja sí, eso vamos viendo. Val? Resposta dels germànics i escandinaus. Aquí et passo la de PIA, la certificació ISO 27.000 no sé quantes i tots els acords del comitè d'ètica de... te voy a hundir a papeles. No vull dir que estiguin millors uns o altres, però diguem-ne que ja n'hi ha una filosofia orientada al compliment que determina que si jo vaig a voler ser un hub o un node dintre d'una federació d'espais de dades, no és la qüestió de si què van a fer amb les meves dades, no? Per començar. És que potser no puc ni participar. Perquè els projectes en els que jo hi participo, la primera qüestió és tindre una garantia absoluta en que els partners,
els que s'alineen estan en condicions d'oferir certes garanties. Si no hi ha, ni comencem a parlar. No pots estar aquí. I tinguem en compte que no és una qüestió sols de... És que si no puc estar aquí, no estic en eixa xarxa, no estic en eixa entorn. Bueno, però a l'altre costat, al costat del Central Hub, també hi ha un conjunt estratègic de decisions que s'han de prendre. Qui es podrà registrar, sota quines condicions, en quines condicions de governança, en quines obligacions, com dissenyo el sistema per a que funcioni, com funcionen les pròpies aplicacions, són o no són confiables. Perquè, a més, en aquest dibuix, que és molt complicat, per un costat, el que veieu a la dreta són infraestructures prèvies d'imatge de càncer que s'estan creant, que són les primeres amb les que es connecta. Cada una d'aquestes infraestructures, AI for Health Imaging, per posar-ne una, o Chimillion, que no està aquí dibuixada, han anat treballant segmentadament en especialitats de càncer, fins a tenir-les totes. Però a l'esquerra veieu que posa estudis observacionals, és a dir, el sistema voldrà també participar en estudis observacionals, per què no, en el desenvolupament d'eines mèdiques en el context de la Unió Europea, en el marc del desenvolupament de la medicina relacionada amb el càncer. Fa fredat, fa un poc de por, no? Tu mires i ho sé, tu. I tot això ho hem de fer, sí, ho hem de fer. Ho hem de fer perquè és estratègic, perquè és bo, perquè és positiu. Perquè treballem des de la perspectiva i de la filosofia europea d'adreçar-nos al bé comú. Que, per tant, això demana, com podeu veure, un conjunt d'infraestructura que no sols és física o informàtica, sinó si mireu a l'esquerra veureu els access committees, els ethical committees, veureu a tot arreu les diferents estratègies de governança, no sols tecnològica, sinó organitzativa i jurídica. I això cau usualment del costat dels delegats de protecció de dades. Perquè dintre de les infraestructures pròpies del sector públic solen ser els professionals millor preparats, junt amb els experts en seguretat, i si hi hagués, cosa rara, algun chief data officer, són els tres perfils que normalment estan involucrats en el disseny d'aquestes qüestions. En un altre canvi radical. Això que veieu és d'un projecte que s'anomena CRANE. Data Act, en la que no anem a aprofundir, però ho veurem després en un mapa, es planteja una transició. Faig un petit parèntesis. Data Act, no sols. European Health Data Space, la norma que regularà l'espai europeu de dades, també es planteja exactament el mateix que Data Act. Empoderar a l'usuari. Fins al punt que en una i altra estan eixint nou o apareguent nous drets de control que no són estrictament els drets de protecció de dades, però que els completen i es complementen. Per exemple, si no canvia, en l'àmbit de la salut, els usos primaris de dades, és a dir, la nostra història clínica, quan es comparteixi, m'estan cridant de Barcelona, cosa més rara, quan es comparteixin, es planteja la possibilitat de que el propi pacient pugui decidir àmbits de dades que es comparteixen o que no. A mi em preocupa, perquè estem parlant d'usos primaris, estem parlant de diagnòstic, i si li donen la facultat al pacient d'ocultar alguna informació, la contraprestació lògica serà que el metge ho sàpiga, perquè prendre una decisió informada sense la presència o sense el coneixement d'alguna informació que pot ser estratègica és una qüestió particularment rellevant. Tenint en compte que, a més, en l'àmbit de la medicina estem en una fase de transició. La qüestió no sols és la teua història mèdica. Tens les dades de la història mèdica, tens la imatge mèdica, tens dades que estan generant màquines, tens la història social. La medicina del futur no és una medicina de pacient que va al metge i fa com la meva difunta mare, que era una cosa terrible, anava al metge i li deia, què li passa? I la meva mare feia, quan ja tenia 19 anys i contava tota la història clínica, això s'ha acabat. Estem parlant d'entorns gràfics, de visualització de pacient, de visió holística de pacient. I això demana un munt de dades, que va més enllà dels resultats de l'última anàlisi. Tot això evoluciona aquí cap a un model de control en el que en Data Act li estan dient al titular de les dades que l'empresa que les està gestionant té un marc
de tractament de dades que està vinculat a allò que fa el contracte i a la prestació de serveis, però n'hi ha un volum de capacitats i de disposicions del propi titular de les dades, de la pròpia persona interessada, que abasten a dir-li no, vull emportar-me les meues dades en un format estructurat perquè vull que les analisi este senyor o esta senyora. Això es tradueix en la realitat en termes d'empoderament. Per què? Perquè en la praxi una de les poques maneres que s'està trobant de començar a fer això és mitjançant processos automatitzats o processos de gestió automatitzada a través d'este catxarret en wallets, en carteres de dades i consentiments. Això que veieu aquí és un disseny que va fer part d'un projecte que pretén apropar la medicina a zones remotes amb baixa densitat de professionals. Vull dir que un dels socis és Extremadura. Si estàs a Extremadura, no és molt comú que tinguis metge 6 hores al dia tots els dies. I a lo millor et fa falta un cert consell mèdic, no greu, però alguna cosa d'orientació, i et fa falta que el sistema et diga Ricard, anem a veure, en castellano, alma de cántaro. Tens diabetes, peses el que peses, i el sistema diu que portes 7 dies que no has eixit a caminar gens, i pel que ens vas contant, t'has fet de menjar arròs al forn i paella, una cosa fina. No és que me digues inclús el que hagis menjat, és que tens un glucòmetre aquí que està mai dintre en temps real. Ma, això és per a tindre una monitorització i espiar al malalt? No. És perquè molts malalts necessiten recomanació, estímul, un marc de contacte i fins i tot una monitorització que quan no tens metge tots els dies, o no tens un metge que et veja de manera regular, si et poses malalt, quan arribes a l'hospital, quan més dades hi hagi, millor, no? I això com ho fan? Mitjançant una eina de consentiment. Tenim unes dades bàsiques, que això sí, però tu vols compartir les dades de la teva història social? Ho decideixes tu. Vols compartir les dades del sistema que tens, que en la pulsereta te medeix quan camines? Això ho decideixes tu. Això no anem a decidir-ho per tu. Eres tu qui va a decidir el que vols compartir i de quina manera vols que t'ajudem. Eres lliure d'això. I vas a decidir-ho en temps real. I de la mateixa manera que aquí estàs decidint això, vas a decidir anar-te'n a l'hospital, al que vulgueu, al clínic, i dir-li, escolta, que m'han demanat participar en un estudi X i vull que transferisques en format compatible la meva història a aquest estudi. Per què? Perquè vull jo. Comencem a pensar en això, perquè això és el que va passar. I si es creiem de deberes la protecció de dades com a facultat de control del subjecte sobre les seues dades, haurem de començar a entendre que aquesta dinàmica de gestió va passar i que tindrem un problema com a institucions del sector públic i com a delegats de protecció de dades. I és que n'hi ha gent que va tindre dificultats per a poder gestionar això. Perquè això per a nosaltres és fantàstic, veritat? Tots sabem com va. I la nostra àvia sap com va? Igual no. Val? Tot això, com us deia, i tornant a l'inici de la meva xarxa, eixe camí de la meva xarxa, de la meva intervenció, eixe camí la Unió Europea ha decidit que es basi en la garantia dels drets. I per això, en les seues gràfiques, en les seues infografies, sempre, aquesta infografia va així, anem a veure una, però va així. En la part de dalt de la infografia és, no, mireu, el primer són els nostres valors. Democràcia, drets humans, privacitat, inclusivitat, llibertats. Una qüestió important, que jo crec que hem d'entendre tots els que fem protecció de dades i treballem en aquesta matèria. Això ve d'una sentència molt antiga del Tribunal Constitucional Espanyol, allà de l'any 292-2000, que gairebé mai ho visitada, que sempre citem des de la perspectiva de reconèixer un dret. Però sempre se'ns oblida la consideració en aquesta sentència que diu que el dret a la protecció de dades és un dret instrumental i que té a veure amb l'incís final de l'article 18.4 de la Constitució quan parla del ple exercici dels drets fonamentals. És a dir, nosaltres, quan tractem dades, sempre, jo dic sempre que les tractem amb adjectius, en un context, respecte d'un determinat aspecte de la vida d'una persona, que es projecta sobre tots i cadascun dels sistemes. Per tant, tot i que la privacitat aquí apareixca com una cosa més,
en realitat juga un paper instrumental respecte dels principis democràtics, respecte de les llibertats, respecte del sistema sencer. Per què? Perquè moltes voltes tu estàs vulnerant determinats drets o valors, però has necessitat prèviament un tractament instrumental de dades personals per arribar ahí. L'exemple més gràfic és Cambridge Analytica. I, per cert, el que no puguem o hagin tingut la capacitat fins fa poc, i no sé ara fins a quin punt, de tindre un control material sobre el que fan les xarxes en l'analítica de dades, sobretot en, en les seues estratègies de màrqueting emocional. Li digui als meus estudiants, i intento que s'ho creguin, tot i que jo no m'ho crec, que la Constitució espanyola, com la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea, garanteix la nostra llibertat ideològica. La llibertat ideològica té dos vessants, una positiva i una negativa. O si vols no, si voleu, una activa i una altra protectora. La positiva o activa vol dir que jo revelo la meva ideologia si vull. Jo li dic a la Joana quines són les meves idees, o me'n vaig a una manifestació i les faig públiques o escric un article. Però la negativa o protectora diu que jo li revelo les meves, la meva ideologia a qui a mi em dona la gana. Cambridge Analytica demostra que això és mentida. Cambridge Analytica i la publicitat electoral segmentada que fan companyies com Facebook demostra que jo no tinc la dimensió negativa de la llibertat ideològica en les xarxes. Perquè n'hi ha algú que se'n preocupa d'assabentar-se'n, que em marca, que em defineix i que em fa coses com oferir-me publicitat segmentada o vendre les meves dades des d'un punt de vista ideològic fora. I això és així, ens agradi o no. I és el que es diu la Unió Europea que fins aquí. Si anem a un territori on la intel·ligència artificial, on l'analítica de dades va a ser essencial, això no pot passar. No pot ser que m'indexen per la meva ideologia. No pot ser que no tingui accés al crèdit o a un lloc de treball en funció d'una analítica de dades perquè algú ha manejat dades contra els meus drets fonamentals. Això aquí no ha de passar, diu la Unió Europea. I per tant, això ens planteja coses que us havia dit. És a dir, bueno, és que sabem que podem generar llaus de dades. Sabem que les dades hi són. Sabem que les tenen les ciutats intel·ligents, sabem que les tenen la indústria, sabem que les tenen les administracions, sabem que n'hi ha molts contextos on hi ha dades. Perquè les dades s'estan processant. No és que aquí la Unió Europea continuem escrivint a mà. Estem fent coses. I com que això ho sabem i que això pot ajudar-nos, fixeu-vos, aquí la primera en casa i més enllà, de lo primer que parla és de l'eficiència energètica. Si teniu curiositat, hi ha un programa subvencionat per la Unió Europea que es diu Urban Health, que està estudiant condicions per a la generació de polítiques públiques en àmbits com la vivenda. Per exemple, està estudiant com reduir la pobresa energètica i està buscant tractar de fer això amb dades. La Unió Europea ha dit, bueno, reduir la pobresa energètica no ha de ser una cosa que consisteixi solament en pagar diners per a la factura de consum. Per què la vivenda no és eficient, parlant en plata, per què no és eficient des d'un punt de vista energètic o fins i tot per què causa malalties? Perquè són pobres i no tenen diners? Perquè els tancaments no són els que toquen? Perquè la calefacció que tenen instal·lada genera massa CO2? És a dir, és que potser per algú la política pública no consisteix en donar-li diners per pagar la factura a final de mes, sinó per canviar-li les finestres. I per tant volen generar polítiques públiques d'eficiència energètica i de millora de les condicions de salubritat i salut de les persones pobres basades en dades, no basades en ocurrències. I com aquestes podien trobar en tots els llocs multitud d'escenaris que ens recomanen i que tindreu a la transparència i que podeu veure en totes les branques. I això determina un treball intens des del punt de vista regulador. Determina que estem jugant amb GDPR, Data Act, la identificabilitat, la interoperabilitat no hem posat altres coses, tot el de baixes infraestructura d'estàndards i tecnologia, podem afegir aquí Data Governance Act, Espai Europeu de Dades de Salut, AI Act i tot el paquet de ciberseguretat. I aquesta és la segona estratègia o el segon element estratègic que els nostres delegats i delegades de protecció de dades, han d'assolir. Jo crec que tots ho tenien clar
Jo almenys sempre he dit que la llei de protecció de dades bàsicament és l'ordenament jurídic en el seu conjunt. Que només em puc aproximar a la protecció de dades des d'una visió de 360 graus que entengui només, no de la legislació de protecció de dades, sinó de tot el marc regulador que hi aplica. En aquest cas, s'està generant un codi digital europeu. És a dir, la transformació digital està sent objecte d'una regulació integral. I, per tant, ja no n'és prou en el GDPR. Si m'han dit que anem a empoderar el ciutadà en Data Act, hauré de pensar com aquest empoderament té una dinàmica GDPR i una altra que la complementa. I m'hauré de plantejar si passem d'un control teòric sobre les dades a un control material, que és el que diu Data Act. En l'Espai Europeu de Dades de Salut ens anem a plantejar què és o què no és anonimització de nou. Per cert, se rumorea que en 2 mesos n'hi haurà unes guidelines del supervisor, no, del Comitè Europeu de Protecció de Dades en exposició pública sobre què és anonimització en 2023. Val? En 2014 sabien que anonimització era una cosa d'objecte impossible i, no sé, en 2023, ja ho veurem. I hem d'entendre que en l'Espai Europeu de Dades de Salut ens plantejarem la pseudonimització, estarà ahí sempre present, i els models de gestió dels data lakes per a l'ús. Ah, per cert, una de les conseqüències d'aquestes normes, Data Governance Act i l'Espai Europeu de Dades de Salut, és l'apertura, la multiplicació dels possibles agents pel que fa a l'ús de les dades. Fins ara, en el context del tractament de dades, s'estructurava en, per dir-ho així, en petits llacs, en silos, en espais tancats i reduïts, per tal d'utilitzar les dades. Sé que el que estic dient és una bestiesa, però en Covid, en un esdeveniment públic, i com està gravat ho puc tornar a repetir, un enginyer, un professor catedràtic enginyer en la Politècnica de Madrid, preguntava, ell deia, és que he desenvolupat un algoritme per a millorar la imatge mèdica de les radiografies de Covid i no sé com puc ensenyar-lo. ¿Me podría usted dar alguna recomendación jurídica? Y yo le voy a decir, hombre, claro que se la doy. Hágase amigo de un médico. ¿Per qué? Porque ahora es d'ara. Les dades estan en llocs tancats. I tu has de conèixer l'administració o has de conèixer el sector per a poder arribar a les dades. Data Governance Act i l'Espai Europeu de Dades de Salut obrin el ventall. Data Governance Act proposa l'aparició d'intermediaris públics de dades que posin a disposició de tothom les dades per a les finalitats pròpies de la norma. I això és exactament el mateix que Open Data. És a dir, aquí tothom que reuneix els requisits ha de poder accedir a aquestes dades en condicions d'igualtat i també de seguretat i garanties. I si mireu la regulació de l'Espai Europeu de Dades de Salut, de tots els usos secundaris que regula, crec, l'article 34, només un és recerca. Els 3 primers són de caire públic. Si mireu totes les habilitacions per al tractament de l'article 9.2 del Reglament General de Protecció de Dades, les veureu també en els usos secundaris. I aquí no sols és recerca. Millora de la qualitat del sistema de salut, prevenció de riscos laborals, salut pública, epidemiologia, totes estan allà. Però a més de la recerca, es parla, per exemple, de la reutilització de les dades en espais d'investigació, en aplicacions o en intel·ligència artificial adreçades a millorar les condicions de la prestació del sistema de salut o de la sanitat. I, per tant, estem obrint-nos a companyies, a innovadors, a emprenedors. Per tant, el volum de subjectes que va poder aplicar a accedir a un espai de dades va multiplicar-se de manera exponencial. Tots aquells que acrediten un interès i reuneixen les garanties. I això és una segona qüestió que em planteja. Mireu, els que estem treballant amb això tenim un flux de treball que ja vam compartir al curs, com recordareu, que partís de dir, bueno, estic en un espai federat, tinc múltiples partners, molts nodes, el primer que m'he de preocupar és de saber que tothom complix, com us he dit. El segon és, anem a veure quines dades tracta a mi, per a què? Això ja és el treball comú. Després anem a veure què fem pel que fa a l'anàlisi de riscos, a l'avaluació d'impacte i a la protecció de dades des del disseny. Anem a suportar tot això normativament, anem a
generar evidències, i això ens dona un paquet, un flux de treball per a complir amb les normes. Això és el que ja sabem. El que no ens hem plantejat encara és que estem parlant d'analítica de dades. Val? I que almenys una autoritat, que és l'autoritat espanyola, ha generat un conjunt de recomanacions estratègiques i també un conjunt de requisits d'auditories que això que veieu allí és creació meua, no és de l'autoritat, demana aplicar determinats controls. De la mateixa manera que, i em paro aquí només un segon, incorporem nous coneixements. Heu manejat, imagina, el dictamen del grup d'experts del nivell sobre intel·ligència artificial. I sabeu que junt al dictamen general, el que teniu en pantalla, el de les directrius ètiques per a una IA fiable, robusta i fiable, han generat unes guidelines en 7 dominis de control amb una sèrie de controls específics. S'anomenen model Altai. Doncs bé, què ha passat des de xat GPT fins ara? Ha passat que la legislació sobre intel·ligència artificial ha fet un tomb. No és que sigui molt diferent, però ha canviat l'approach. L'approach inicial de la norma sobre intel·ligència artificial era exactament la mateixa que la del Reglament General de Protecció de Dades, Data Governance Act o Data Act. Era per a poder tractar dades, anem a garantir els drets fonamentals. I per això el que anem a fer és una norma que establirà les condicions procedimentals per a desenvolupar la intel·ligència artificial. Inspirant-nos en el que ja sabem, anem a definir un model de gestió per processos que en totes aquestes fases, que venint aquí, apliqui una sèrie de garanties verificables i que van a ser subjectes a l'emissió d'un informe de conformitat que et doni accés a tindre un segell, orientació a producte, CE. Anem a combinar el que ja sabem d'anàlisi de riscos en protecció de dades, de disseny de processos de tractament, i anem a combinar-ho en allò que ja tenim pel que fa a la qualitat de producte molt treballat a la Unió Europea. I amb tot això anem a generar un sistema que faci que quan una aplicació d'IA arribi al mercat hagi passat per un conjunt de controls que asseguren la seva qualitat i conformitat. A més, anem a classificar per risc algunes de les aplicacions en una llista que la comissió, mitjançant actes propis, sempre podrà actualitzar. I això era i és la dinàmica de la norma. Però ara ha pegat un tomb. I protecció de dades i garantia dels drets fonamentals i del sistema democràtic s'han convertit ja no en instrument, sinó en pilar essencial de la normativa. Per tant, és un gir rellevant, perquè poso l'anàlisi de riscos des del punt de vista dels drets fonamentals, dels quals parlava la directora, en un lloc central en la decisió i ha elevat. Estos dominis apareixen ara, si no em falla la memòria, en el nou article 4A, no sé quin número tindrà al final, com a criteris inicials i ineludibles per a la intel·ligència artificial. És a dir, el control de que s'aplica bé el human oversight. És a dir, que no sols tenim un disseny centrat en l'ésser humà, sinó la capacitat d'un control material sobre la tecnologia en totes les seues fases. Robustesa, seguretat en termes de ciberseguretat i de funcionament. Dades, transparència. En termes d'explicabilitat, també. L'exclusió de l'esbiaixement. Tot això farà part d'un conjunt de comprovacions necessàries i indispensables. On es porta tot això? I no us he reproduït, tot i que podria, una sèrie de combinacions i permutacions que ha esbrinat l'Autoritat Espanyola de Protecció de Dades pel que fa als espais de dades. Però per concloure, si més no, perquè hem previst acabar a i mitja, és que així tenim oportunitat de parlar, que jo prefereixo parlar a ser un busto parlante. Aleshores, per concloure amb el conjunt de plantejaments o d'idees que volia compartir. Tal com m'havia compromès, no he explicat aquí a ningú com ha de fer la seva feina en aquest territori. Però sí, vull posar de relleu i damunt de la taula que tots i cadascun dels que estem aquí anem a tindre un paper vertebrador en aquesta transformació. Això vol dir una aproximació dinàmica a la protecció de dades i al desenvolupament dels espais de dades i a l'ús dels espais de dades
Què ens obliga a estar al costat de les organitzacions prestant suport? Aquesta és la part que més em preocupa. No ho dic per ningú que estigui a aquesta sala, al contrari, vos conec a tots, jo a quasi tots, i sé que sou dels altres. Però cura perquè ahí fora, al carrer, n'hi ha maneres d'aproximar-se al dret a la protecció de dades que són nominalistes, que es basen en receptes estandarditzades de copy-paste, que busquen l'última resolució o l'últim informe de l'autoritat per aplicar-lo literalment, encara que allò no es parega en res al lloc en el que estan treballant o assessorant, i que demanen una integració estratègica del delegat de protecció de dades i de la delegada de protecció de dades en els equips de treball i desenvolupament de les administracions públiques, almenys ja que estem al sector públic, per a la creació d'espais de dades que són absolutament estratègics. En un context que necessitarà de la protecció de dades per al seu desenvolupament, per a la seva construcció, i que necessitarà de la protecció de dades per a la definició de models de governança. Perquè quan jo tingui l'espai de protecció de dades en construcció, allò és un espai subjecte a regles, subjecte a controls ètics i jurídics, i subjecte a garanties. I, per tant, el nostre paper en aquesta construcció serà determinant. I també demana una òptica molt específica, molt concreta. La meva experiència per ara treballant en el sector i fent aquestes coses és que, afortunada o dissortadament, no hi ha receptes. Vull dir, i m'explicaré, perquè podria parecer que estigui en una barbaritat, sí que n'hi ha tasques molt estandarditzades. Una evolució d'impacte. Els estàndards de seguretat, efectivament, els tinc allà. Per una part d'aquesta tasca va a partir de la construcció de models basats en la realitat. Qui proveeix de les dades? Sota quines condicions? Per a quins usos? Amb qui interactua? De quina manera ho fa? Quin és el perfil d'usuari? Tot això va a ser essencial i demana un coneixement del territori, de la tecnologia i de l'organització que és molt rellevant. I acabo compartint una cosa que em preocupa i que té a veure amb experiències que estic prenent en altres projectes europeus. Quan tu obris aquesta possibilitat, diguem-ho de manera general, no ho dic en termes estrictament econòmics, al mercat t'hi trobes amb un enorme desconeixement de la normativa i de les seues condicions, no per el que proveeix les dades, que a voltes també, sinó sobretot per part de l'usuari, del consumidor de les dades. Per cert, observeu que a la Unió Europea s'evita utilitzar provider o consumer. També evita utilitzar la paraula data broker o data broking, perquè això és massa nord-americà. Això sona a la pela. I aquí anem a parlar de data holder, que té una traducció raríssima al valencià i al català i al castellà, que és titular de dades, i data user o data access user, que mola més que dir consumidor, que pareix que estigues comprant alguna cosa. Pues, en els dos costats, però sobretot en el costat del data user, hi ha un enorme desconeixement. Pel que fa als proveïdors de dades, moltes voltes n'hi ha moltes barreres internes. Estem acostumats a compartir dades només amb determinats subjectes, posem barreres d'entrada a altres. Dintre de la pròpia organització tenim moltes maneres de descàrrega i utilització informal de dades. Els espais de dades trenquen en tot això. Els espais de dades pressuposen una manera organitzada de generar i usar les dades. És a dir, que l'usuari d'una organització que s'abaixa les dades pel seu compte, les explota i fa un paper que publica un article, s'ha acabat. Els espais de dades demanen una gestió organitzada de les dades. Si vols les dades, les has de demanar. I quan les demanes, entres en un circuit de suport i assessorament que et donarà les dades, no pateixis. Però el procés és organitzat, sistemàtic i traçable. Els companys de la universitat m'entenen. Ja me da igual si eres catedràtic. Aquí, per accedir a les dades, tots som iguals. 1. 2. Demanen seguretat a l'hora de que el públic sàpiga quines són les condicions del dataset que comparteixo.
És a dir, no estem parlant que jo li dono a exportar i tinc un dataset. Jo li dono a exportar i tinc un dataset en certes condicions. Estarà anonimitzat. No estarà anonimitzat. Serà pseudonimitzat. Tindrà uns determinats permisos d'ús. El que més em costa en l'open data, i no són dades personals, és trobar a un nassos han posat quines són les condicions d'ús. És que n'hi ha administracions públiques que fins i tot se n'obliden de dir-li al que utilitza els seus datasets que et fas el favor de citar-los quan publica. Que ja que te'ls poso gratis, per lo menos reconeixem el favor. No veig condicions respecte de... Estan curades les dades? Estan enriquides? Estan validades? Estan anotades? Per això que estic veient allà, quina confiança té? Ho dic perquè si als altres espais de dades passa el mateix que va passar a l'espai europeu de dades de salut, les dades estaran catalogades en un catàleg públic accessible en totes les seues condicions. I fins i tot amb segells de qualitat. Si vull posar a disposició les meves dades, la gent que les busqui, què? És que hi ha gent que pensa que compartir dades és posar-les en GitHub i allà te les descarregues. Escolta, que GitHub està molt bé, però siguem un poc seriosos. I com les has posat? Quines condicions tenen? És molt divertit quan veus un open data sobre mobilitat, t'abaixes dues desenes d'Excel i en un dels Excels te trobes que una de les dades de mobilitat que trobes són dades de gent estàtica de 20 de la tarda a 8 de la matí, del matí, i això no són dades de persona identificada o identificable, perquè sembla que estar que té en un lloc de 20 de la tarda a les 8 del matí no es dormirà a casa, serà una altra cosa. Això t'ho trobes. Però també te trobes del costat de l'usuari que està demanant accés a les dades i li demanes certes garanties i no sap què li estàs dient. I vaig a posar exemples que no són de dades i altres que són de dades personals. Tu tens un usuari que està demanant accés a dades per a fer una eina de mercat. Parlo en sèrio, eh? Hi ha gent que té idees tan interessants com, i estic parlant en sèrio, utilitzar sistemes d'alta qualitat en la gestió d'imatge per a que la intel·ligència artificial aprengui quan una collita està madurant. És a dir, substituïs, el meu pare anava pels bancals de melons, d'Alger o de melons de Tolany, i en el peu es tocava i dia, eixe. Hosti, així en bons, tu. I no sé com ho feia, descalç, veia, eixe. Bueno, doncs l'eixe en intel·ligència artificial. I li dius, i això per a vostè té algun problema ètic? No, no té cap problema ètic ni de cap classe. Dius, vostè se n'ha adonat que si això ho utilitza la cooperativa de producció de melons, d'on sigui, per a prendre decisions de comercialització i la seva intel·ligència artificial està esbiaixada, pot arruïnar tota la producció agrícola d'una comunitat autònoma o d'un territori? O alterar les condicions de comercialització i de mercat? Estem parlant de melons, eh? Vull dir, us ho ha plantejat? Bueno, no parlem ja de protecció de dades, dades, quan algú t'envia, i ho he vist, i una avaluació d'impacte, em diu, he fet un estudi de relació emocional, o vol fer un estudi de relació emocional d'un determinat país respecte d'un determinat sector turístic o producte turístic, i per fer això hem posat una màquina que fa web scraping, que es xucla tot el que pilla de Twitter amb un determinat perfil, això fa a un repositori. Després elimina, això sí, els usuaris, el Ricard MM l'elimina, però només això, eh? És a dir, noms i cognoms no els elimina, ni... a més, aquest tractament inicial és poca cosa, és tratar-lo solo un poquito. Tu dius, si la seva avaluació d'impacte, sí, sí, així fantàstica, això com és? No, és que fer l'anàlisi de legitimació del tractament i com que quan te registres en Twitter, tu ja saps que les teves dades són públiques, això equivale a que estàs consentint que jo les use per al que em doni la gana. Eixe és el nivell de preparació. Què vull dir? Vull dir que si com a país volem impulsar els espais de dades i al mateix temps volem que la nostra recerca, els nostres emprenedors, la nostra economia, se n'aprofiti d'això, hem de posar infraestructura de suport al compliment normatiu de qualitat. Ni més ni menys.
I això obliga a tindre referències clares, a tindre informació clara i també a potenciar un sector professional que sigui un sector professional de qualitat. No sols al sector públic. Perquè si no, eixes petites empreses, eixe entorn productiu no estarà en condicions de competir. Per què? Perquè el qui pot fer-ho és el que ja té calers. El qui pot fer-ho són les grans multinacionals. Per tant, si jo poso el màxim rigor en les garanties de governança del sistema i després resulta que els únics que poden accedir són els que ja tenen recursos per a fer-ho, els objectius de la Unió Europea no aprofitaran per massa. Per tant, amb això acabo, crec que tenim molta feina. Dit això, quedo a la vostra disposició.